Hola, el casal d'avis de Joan Casanelles porta més de 15 anys oferint un servei aquí al barri del Clot Camp de l'Arpa, però sembla que té les hores comptades perquè l'Ajuntament de Sant Martí el vol traslladar d'ubicació i portar-lo a la cruïlla dels carrers de Concili de Trento amb Lope de Vega. Volen fer aquest trasllat perquè volen obrir una oficina d'atenció al ciutadà aquí a la seu actual, a la plaça Valentí Almirall, just al costat de la seu del districte. Però sembla que hi ha usuaris que no veuen amb molt bons ulls aquest trasllat, no és així, Miquel? Pues és així, sí. No, hi ha gent que no està d'acord, primer perquè són gent gran i veuen que el trasllat aquest allà baix a Lope de Vega els hi queda bastant més lluny i han de caminar. Són gent gran i tenen les seves dificultats, m'explico. Amb quants usuaris compta aquest casal? En aquest moment aquí d'usuaris hi ha uns 3.000 i pico, 3.100, una cosa així. I d'aquests usuaris, quants voldrien marxar a la nova ubicació i quants es volen quedar aquí? Jo crec que podria ser un 50%, escolta, crec que podria ser un 50%. No ho sé segur perquè s'hauria de fer una assemblea general i dir, bueno, quants voleu marxar i no voleu marxar. Però no ho sé exactament. La cosa està força dividida, doncs. La cosa està dividida, sí. Però, bueno, qui mana, mana, i l'Ajuntament el que mana. O sigui que si ells diuen el trasllat, i aquell altre, doncs, pues, jo crec que aquell altre, per canviar nosaltres en allà, té les seves condicions com a nou, que estarà molt bé, però aquest té una il·luminació, i té un parque, i té una parròquia molt bona. Allà potser en tindrem més, però no sé, aquí estem ja, de totes maneres tenen en compte que aquest casal té 27 activitats, que no és un casal que allò, una casa sola. I hi ha prou espai per fer-les totes? Sí. El que passa és que aquest casal, esclar, s'ha fet antic ja. Aquí falta aire condicionat, falta una calefacció més eficient, falta pintar, falta posar al dia. Necessitaria una reforma. Una reforma total, total. Gràcies, Miquel. Nosaltres ara anem a parlar amb un dels usuaris. Què li sembla a vostè que el casal es traslladi? ¿Qué le parece que el casal se traslade de sitio a Concilio de Trento? Pues que yo no he visto el otro casal, pero dicen que aquello es un bodegón, que no hay ventanas ni hay nada, y aquello pues es una bodega que no pues se puede comparar con esto, con lo que hay. ¿Usted no lo ve con buenos ojos? Claro que no. Si es un bodegón, si soy un sótano, no me agrada. ¿Se quiere quedar aquí? Me quiero quedar aquí. Y no yo, el 90%. Gràcies, Francisco. Vostè estaria disposat a anar a jugar la seva partida de cartes allà al nou casal de Concili de Trento? Si esto lo cierran, sí. Si no, seguiré viniendo aquí. Però vostè li va millor aquest casal o estaria disposat a marxar o què li sembla el trasllat? Algunas de las condiciones que tenemos aquí las tendríamos allí. Pero esa libertad de que te encuentras aquí como si estuvieras en tu casa, está muy la luz que hay, que se puede ver, estás viendo la calle, estás viendo los que pasan, estás aquí al parque, estás al lado del ayuntamiento y estás aquí. El otro, para mí el otro casi no tiene razón de ser porque está muy junto al del otro de Bad de Roda. Entonces, que hagan aquel también, bueno, pero los que este que no lo cerraran para que los que venimos aquí y preferimos venir aquí, que tengamos este. Gràcies. Doncs jo hem vist, la majoria d'usuaris són partidaris de quedar-se aquí on està l'actual seu del casal, a la plaça Valentí Almirall. De moment, Bacs, caldrà esperar i veure si el districte pren alguna decisió i canvia d'opinió i manté aquest casal o si el trasllat continua endavant.